Bona tarda. Donem la benvinguda a la nostra convidada, la senyora Erika Bornai, historiadora d'art i escriptora. Li agraïm el que hagi acceptat la nostra invitació per parlar-nos sobre la Femmes de Brasserie al París dels impressionistes. Aquesta conferència tracta d'una particular iconografia de la dona. Ens referim a la popular figura de la Femme de Brasserie, un personatge que, a més d'aparèixer a la literatura, és representada en moltes obres urbanes dels pintors impressionistes, com per exemple els quadres d'Eduard Manet i altres. Preguntes que ens farem al llarg d'aquesta conferència. Per què arriba a ser tan popular la figura de la Femme de Brasserie al període del París dels impressionistes? Formava part del temari pictòric dels pintors i de les novel·listes la figura de la Femme de Brasserie? Aquestes camareres, que són la Femme de Brasserie, exercien la prostitució encoberta? Ja li passo... Ara també volia fer-los un breu currículum, explicar-los un breu currículum de la nostra convidada. La senyora Erika Bornai és historiadora, investigadora, amb l'especialitat iconografia de la dona de l'art per la Universitat de Barcelona. És escriptora. Les seves obres més importants sobre el tema, dona i art, són, entre d'altres, Aproximación a Ramón Casas a través de la figura femenina, Las hijas de Lilith, La imagen de la femme fatal en el arte, La cabellera femenina, un diálogo entre poesía y pintura. Arte se escribe con M de mujer. És autora de novel·les, entre d'altres, Los diarios de Fiona Courtauld, Las historias secretas que Hopper pintó, Lunes en la calle Eslova, La mujer bosnia, i monòlogos perversos ante el espejo. Va rebre el primer premi MAP, Mujeres en las artes visuales, el 2013, en la categoria teòrica investigadora. Té publicacions en diversos mitjans especialitzats, revista del Museu de l'Hermitage, catàlegs del Teatro Real de Madrid, etc. És membre de l'Associació Catalana de Crítics d'Art i membre de l'Associació Nacional i Internacional de Críticos de Arte. Li passo la paraula a la senyora Erika Bornai. Endavant. Moltes gràcies per aquesta informació i gràcies també a l'Ateneu i a tu també, Toni, per aquesta invitació. I anem a veure això de les dones de brasserie. Que em veieu femme de brasserie, passa que n'he agafat el nom en francès perquè s'hi apareixen amb els textos de l'època, però que són camareres de cervesa. La cervesa era... Doncs es va posar de moda quan l'última exposició internacional a París, l'última del segle XIX, i van sorgir com ara surten pubs o altres coses, però es van posar molt de moda i les camareres que servien aquestes cerveses van ser tema, que ara ho explicaré, literari, de pintures, etc. Fixeu-s'hi que aquí, a la part dreta, diu tot París vindrà a veure a les petites camareres, o sigui que això era un pòster. I aquest pòster ja deia que tot París anirà a veure, o sigui que ja aquí demostra l'interès que havia per a aquestes dones i què tenien d'especial aquestes dones. Aquí anava amb l'uniforme, deien que un boc de cervesa costaria 30 cèntims i anunciaven que les cantines que tenien aquestes camareres tenien un cert atractiu generalment pels homes. Perdoneu, però és que avui estic una mica ronca, no sé per què. Vaig començar a dir... París era una festa. Això ho va dir i va escriure Hemingway en un famós llibre, de París era una festa, però en realitat es referia a una època, l'època dels anys d'entreguerres. Malgrat això, de dir que París era una festa, la capital francesa, aquells anys, tampoc van ser la festa que havia sigut els últims 30 anys del segle XIX.
que és quan París veritablement, sobretot una festa per l'aristocràcia i per la burgesia, havia arribat a una fama i amb un prestigi internacional que desconeixien. Aquella època d'esplendor tenia l'origen, perquè quan va començar aquest esplendor de París? Tenia l'origen amb les transformacions de la capital de França durant el Segon Imperi. I segons el disseny urbanístic que de 1852 a 1870 va dissenyar el baró Haussmann, qui ha anat a París, i suposo que molts de vostès han estat a París. El Boulevard Haussmann és un dels més coneguts, és un dels més visitats. Va ser aquest arquitecte Haussmann, era baró, i li deien baró Haussmann, que va començar durant 30 anys quasi la renovació de la capital. Una renovació amplíssima, que és la que la convertiria finalment en la gran capital cosmopolita que va ser. El projecte cobria tots els dominis: carrers, bulevards i places, monuments, espais verds i mobiliari urbà. Aquests canvis van fundamentar la representació popular de la capital a través de tot el món i el seu prestigi segueix encara viu. En aquell lúdic espai s'anava a l'òpera, al teatre, i se feia el flaneur. Recordeu que el flaneur, en francès, és un adjectiu que en Baudelaire sobretot va imposar molt amb els seus textos, que és d'aquests, no eren la flaneuse, no existien, això feia el flaneur. Eren aquests senyors que, ben vestits a l'anglesa, com diu en Baudelaire, passejaven pels bulevards i seien a les seves terrasses i contemplaven la gent passar i discutien. Bé, aleshores eren uns bulevards que en aquella època van començar a omplir-se de terrasses quan arribava el bon temps. Es passejava en calessa i landó per als Champs-Élysées i es berenava en els cafès Richet, que eren els famosos, Inglès i Tortine. I s'anava a molts altres centres de diversió del voltant. Fins i tot, en 1858, va aparèixer el primer modista modern, tal com l'entenem ara, el primer Christian Dior de l'època, que va ser l'inglès Charles Worth, que va obrir una casa de modes a París. Una mica ja va ser l'origen de les cases de moda que ara hi ha, i que fins i tot vestia a l'emperatriu Eugènia de Montijo, aquesta famosa espanyola, i a les dames dels àmbits del poder, amb les seves teles de moiré i sedes tornassolades que alternaven amb el frufru dels tafetans. Anem a veure unes imatges d'aquest París abans de seguir. Aquí és una foto de la Rue de Sèvres i aquí al fons veiem els magatzems Le Bon Marché, que ja també van sortir. Ara parlaré una mica d'això també. Aquí veiem un quadre de Pissarro que va començar a pintar aquests grans bulevards, un quadre esplèndid, sobretot per la llum i per aquests colors entre grisosos, blauosos, molt maco. Aquí no es veu igual? No es veu bé. No, potser és per la llum. Però crec que val la pena apagar una mica la llum. Sí, però ara no sé quina és. No, no es pot. Aquí veiem un landós, són aquests, no eren cotxes, eren landós. Apareixia algun primer cotxe, però tampoc ho eren. Al fons veiem l'òpera de París. Sí?
Així veuen millor? És millor així? Sí. Vale, perfecte, és que si no es veuen els colors. Sí. Aquest és un quadre magnífic de Pissarro que a mi sempre m'ha agradat molt. Sí. Ara vull recordar una cosa, que per exemple Victor Hugo, ara que veiem aquest bulevard, quan van enderrocar tot el vell París, doncs criticava molt tot el que estava fent aquest arquitecte, el Haussmann, el que odiava, perquè deia que totes les cases eren iguals. Què era això? Vull dir, estava acostumat a aquell París dels carrerons i deia, però què és això? Totes les cases tenen la mateixa altura, són iguals. Això passa com a la Pedrera aquí, que quan es va edificar tothom la trobava horrorosa, no? Doncs Victor Hugo va pensar que era horrorós totes aquestes arquitectures que va desenvolupar el Baron Haussmann. Aquí és en Veró, Boulevard de Capucines, aquí veieu com us he parlat d'esplendors. Si a algú li interessa una mica tenir visions del París de l'època, hi ha aquest pintor que es diu Béraud, Jean Béraud, que a mi m'ha servit molt perquè veient-lo, i en internet es troba fàcilment, et dona tot un panorama d'aquell París, d'aquells feliços anys de París, dels boulevards, dels cafès, dels teatres, dels vodevils, de les dones com anaven vestides. És un font molt interessant que tenir en compte, en veurem més aquí. O sigui, aquí tenim aquestes quadres, aquí un altre vegó, el boulevard, que pràcticament estan com ara, vull dir, no han variat gaire. Un dia de pluja, amb aquest cel gris tan propi de París, i això veu junt al Sena, també. Després he parlat de les cafeteries de moda. Aquesta, la pasteleria Glob, era la més sofisticada, on anava la burgesia, i aquestes dones que veiem darrere no eren les femmes de brasserie, primer perquè la pasteleria Glob no era una brasserie, no era una braseria, no? Aleshores no són aquestes dones de les que anem a parlar. Aleshores vegem, doncs, en fi, totes aquestes persones elegants, amb tots els pastissos sobre les taules, les senyores vestides d'una manera honesta, que no distintes a les que veurem. Aquesta era la pastisseria més elegant de París. Després els balls, el ball del Mabille era molt popular. Si ens fixem en la figura de l'esquerra, on hi ha un home sol amb una taula, veurem que se li ha acostat una dona que evidentment no és la seva parella perquè l'home està assegut sol i que li deu dir alguna cosa, li deu demanar, potser passar un rato junts. Aquest ball tenia molt mala fama i aleshores els pintors feien la denúncia o deien aquestes coses d'una manera que solament el públic de l'època podia entendre, no? Perquè nosaltres això no ens diu res, però evidentment en aquella època aquest ball que tenia mala fama i que una senyora s'acostés dialogant amb un senyor que estava sol davant d'una copa, la gent de l'època sí que entenia el que volia dir. Però ara, clar, veiem les obres d'aquella època i moltes vegades a la simbologia o el missatge que ens envia no ho podem entendre. Havia de Begó, una altra vegada, el Café de París, amb el Cancan. I aleshores que havia un lloc també per anar a sopar, molt elegant, que es deia els ambaixadors. I aquí hi havia els grans magatzems du printemps, eren els magatzems de printemps, que eren molt luxosos, però d'això en parlarem seguidament. Bé, el que vull parlar és que havia un altre París. Ara hem vist el París aquest que ha donat la fama i ha fet d'ell una capital cosmopolita. Però havia un altre país on reinava la misèria. El París ocult, això no ho veien els turistes ni la gent, perquè hi havia turismes que anaven a la capital, que
on havia els serrabals, el de les estretes i fosques, estretes i foscos carrerons, que justament el plan Haussmann havia enderrocat. I aleshores quedaven així, alguns s'enderrocaven, encara no, en quedaven uns quants, com això que veiem a veure aquí. I aquí vivien, doncs, amuntonats, apilotats, molts treballadors que havien abandonat les seves terres quan a principis del segle XIX va haver la gran crisi econòmica dins de l'agricultura. Dins del camp, dins de l'agricultura va haver una gran crisi econòmica i va començar una gran emigració del camp a la capital, no? I que es va veure pràcticament, això ho deien tota la literatura de l'època, inundada d'immigrants que venien del camp perquè buscaven, en fi, com tots els immigrants han fet sempre, una vida més digna i un salari més just. Perquè a París en aquella època estava també creixent la revolució industrial, desenvolupant i creixent la revolució industrial. Evidentment, aquesta esperança amb un estatus econòmic millor, la majoria no ho van arribar a assolir. En tot cas serien els fills o els nets. Aquesta gent, els homes, eren explotats a les fàbriques amb horaris de 16 hores diàries i apenas podien sobreviure amb els salaris que rebien, a passar de ser aquests salaris bastant superiors als de les seves companyes de treball. Les dones que treballaven a les empreses de la confecció, que era la feina més corrent entre elles, o sigui, arribaven, hi havia les fàbriques de confecció i allí on llogaven a moltes dones. Cobraven un franc o un franc i mig per dia. L'equivalència que he buscat seria com cobrar per dia €1 o €2 només, després de 16 hores de treball. Amb l'agravant que dins de la indústria de la confecció havien les èpoques de comandes i les èpoques que una vegada ja rebien les comandes i les realitzaven, havia un aturament de la fàbrica i totes aquelles dones que treballaven, homes i dones, quedaven despedits i quan tornava la temporada tornaven a rebre més comandes, tornaven a llogar-los, tornaven a donar-los la feina. Clar, aleshores, què feien aquestes, parlem de les dones, què feien aquestes dones durant l'època d'atur, que podien ser 3, 6 mesos, no tenien feina. Els havien acabat les comandes, les havien enviat, havien fet, i es quedaven sense feina. Doncs, evidentment, buscaven altres mitjans per arribar a final de mes. Anem a mirar més imatges d'aquest París que estic parlant. Espera, aquí. Veieu? La rue Chaudron. Això eren les afores on es feien barraques, que deien bidonville, perquè es feien de bidons, es feien de, com es veu aquí, barraques. Aleshores, molts que no vivien lluny de París, doncs viatjaven cada dia al centre de la capital, com deia Daumier amb el seu quadre, en un vagó de tercera. Aquí veiem els treballadors quan baixaven, doncs el nano, que era el nen petit que s'adorm, la dona, la mare amb el seu fill, baixaven cada dia a París per treballar. Un quadre famós de Daumier. Aquí són les treballadores tèxtils, que jo he parlat. Aquí tenim un quadre també de la nena obrera, que és de Planella Rodríguez, que és molt conegut, i veiem una nena que no deu passar de 12 o 30 anys treballant. No és a París, però ens serveix d'exemple per comentar. Recordem que les que treballaven, moltes treballadores tenien 12 i 13 anys en les fàbriques. I aquí en Rodríguez Planella, té al Museu Nacional, té aquesta obra, molt interessant. Bé,
Deixem una mica. Sí, que no tinc molta llum, però bé. Llavors es podrien preguntar com redondejaven, com arribaven a final de mes totes aquestes dones, parlem de dones, insisteixo, deixem els homes a part, que també feien treballs que podien, doncs per omplir una mica el seu salari. Voldria dir que amb unes estadístiques que he estat estudiant, havien, diguem-li, 3 tipus de treballadores que es dedicaven a la prostitució ocasional. Eren les que treballaven en cases de barrets, sombrereres, la casa de la sombrerera, les planxadores i les femmes de brasserie. Amb aquestes 3 professions, que eren molt, evidentment, les de les fàbriques, amb aquestes 3 professions i les treballadores de les fàbriques es va produir una prostitució il·legal que era molt buscada per la policia. Aquí tenim un quadre de Degas perquè he parlat d'un dels oficis on es produïa molt aquesta prostitució ocasional. Les planxadores, també de Degas, i aquestes altres que ja parlaré un moment. A més de les femmes de brasserie, que després veurem obres, havia un altre tipus de dones que també, degut a la misèria, generalment totes eren filles de la immigració, doncs que també buscaven algun protector que les ajudés. Moltes es deien loretes. Loretes, com veurem aquesta, i veurem aquesta, loretes i els estudiants, Griset i estudiants, Grisets, tornarem enrere, però volia que veure. Perquè eren noies que s'acostaven amb un tipus de prostitució, diguem-ne més o menys legal, que era la companyia dels estudiants. Buscaven que els hi pagués les seves comptes i a vegades anaven a viure a l'estudi de l'estudiant i durant un cert temps vivien com una parella. O sigui que era una prostitució, diguem-ne, més dissimulada. Insisteixo en que el públic que veia aquests quadros, aquest és d'un pintor que es deia Guy, molt admirat per cert per Baudelaire, doncs ho va representar bastant amb les seves obres. Aquí veiem loret i protector, o sigui que estaven a casa seva, no eren prostitutes, diguem-li, oficials, però es dedicaven més o menys a això. Aquí també, loret i els estudiants, aquí també veia una loret i un altre estudiant, eren noies molt jovenetes que freqüentaven els bars, els balls de moda, com aquell que hem vist abans, i els llocs d'esbarjo. I trobaven durant un temps algú qui les mantingués. Eren unes noies quasi adolescents. Jo voldria també dir que en aquell moment a París va sorgir una mica el que coneixem avui en dia com la societat de consum. És un dels primers llocs que va aparèixer. Recordem que amb tota aquesta transformació de la capital que va fer en Haussmann, van haver les apertures dels grans magatzems. Fixeu-s'hi, el Bon Marché, que encara existeix, es va inaugurar el 1852. La Samaritana, el 1870, i les Galeries Lafayette, el 1893. Que anava, com dic, a posar els fonaments del que coneixem avui com la societat de costum. Aquestes noies que hem vist, les Grisets i les Lorets, doncs, evidentment, estaven ja una mica enlluernades per aquest nou món i per això també es dedicaven a la companyia, a buscar companyia i a buscar ingressos econòmics mitjançant, en aquest cas, com he dit, els estudiants. Per què es deien Grisets? Es deien Grisets perquè eren noies que havien treballat a les fàbriques de confecció que portaven unes bates grises. I aleshores les coneixien com les Grisets, com que eren molt jovenetes, doncs tenien aquest, en fi, aquest nom, no? Anem a veure més. La vida al cafè
era una institució a París. La veritat és que havia un escriptor anglès que va viure a París que va dir que a París no es coneixia, en George Moore, si no era anant assistint a tots els balls i als cafès sobretot i a les cerveseries de l'època. Els cafès eren llocs on es discutia, es parlava de política, es barallaven, es reunien, havien cites amb dones. Fixeu-s'hi que el mateix Manet d'aquest dibuix, tertúlia en el Café Gerboise, que era uns que també es reunien pintors i literats, també al Baudelaire havia existit aquest cafè i es discutia d'art, de literatura, es llegia poemes i evidentment també es discutia de política. Fins i tot va voler haver una certa repressió i es van tancar algun cafè durant uns 15 dies, el va baixar la persiana, que es diu aquí, per les converses que havien sobre la política, que evidentment anaven en contra, aquests tots progressistes del primer imperi. Aquí tenim de Raffaelli, Bohemios en el Café, que era en aquella època sobretot va ser una gran tradició. Bé, Café Concierto, havien després els famosos Café Concert, on Degas, sabeu que en va fer molts, on havia un petit escenari al fons i una orquestra, i aleshores doncs havia aquest aquí també, Café Concert, els ambaixadors. També en Degas, des d'un punt de vista alt, la primera part té les figures i al fons té a la cantant i a les altres senyores que l'escolten. Bé, anem a veure doncs ara quines eren les femmes de Brasserie. Aquí, per exemple, tenim una obra de Manet. Nosaltres, a l'espectador actual o el contemplador d'aquest quadre, solament veurà un burgès. Voldria recordar que en aquella època la burgesia es diferenciava molt dels treballadors i això sempre es feia molt evident amb els quadres, perquè ells sempre anaven vestits amb barret de copa, sempre portaven un barret de copa, i els treballadors anaven amb gorra a vegades i espardenyes, no? Aleshores els de l'època, veient aquesta noia que hi ha a la dreta, sabien perfectament que potser era una possible prostituta, o que tenien, els homes que hi anaven, que tenien la possibilitat de mantenir relacions sexuals amb ella. Però per això aquell anunci primer, aquell pòster, tot París visita, perquè havia una possibilitat. Però això estava molt prohibit, perquè havia la malaltia de la sífilis. Vull recordar que Manet va morir de sífilis, en Baudelaire va morir de sífilis i Guy de Maupassant va morir de sífilis. Va ser una plaga, com per exemple el SIDA als anys 80 ho va ser aquí. I aleshores van sortir lleis molt estrictes. No podia haver la prostitució il·legal. Si agafaven alguna dona fent la prostitució il·legal, després tornarem, la portaven a l'Hospital de Saint-Lazare. Aleshores, clar, aquestes femmes de Brasserie tenien, diguem-li, una mica els clients que anaven una mica com un estímul una mica pervers, eròtic pervers, diguem-li, serà a cedir a elles o no, perquè no totes ho eren, les femmes de Brasserie, evidentment, no totes ho eren, no? Aquí, doncs, havia això. Es van fer famoses potser perquè s'establia un joc eròtic una mica sospitós, una mica d'incògnit, i aquestes dones es van fer famoses tant que van sortir en articles, tot tipus de literatura, surten amb les novel·les de Guy de Maupassant, doncs els pintors la pinten, però clar, qui ara pot comprendre que amb aquest quadre hi ha una possible prostituta? És una declaració que aquests quadres haig d'intentar dir, que no sé si ho arribareu a comprendre, que aquests quadres feien escàndol al París de l'època. Manet era un artista que quasi no va vendre, va morir molt jove de sífilis als 53 anys i quasi no va vendre. Aquests quadres
que no eren ni Venus, ni temes d'història, ni de deeses de l'antiguitat, doncs, en fi, no els hi deien res. Els que feien quadros d'un moment instantani de l'interior d'un cafè, s'hi semblaven una cosa insignificant. Va ser Baudelaire que va dir que pintessin la vida moderna, la vida al muntant, però en realitat la gent, en fi, se'n burlava d'ells. Els impressionistes, al primer temps, van promoure grans escàndols. Si ets de llegir la literatura de l'època, fins i tot vaig llegir que sortien rient, vull dir, per això que s'ensenya, que ens importa un ferment de cafè, a més amb aquesta pinzellada, que és una pinzellada suelta, que no és dibuixística com els agradava, no? Doncs aquí veiem amb una possible, doncs, bueno, de femme de brasserie, sí, prostituta, això, clar, no ho sé. Aquí en veiem un altre, Manet, amb un quadre molt famós, La camarera de Vox. Veiem com un treballador, abans us he dit que ells amb les seves obres distingeixen molt uns treballadors dels burgesos. I com el quadre aquest és un dels que m'agrada més de Manet, com mentre la camarera intenta atendre aquesta taula, està pendent d'un altre que segurament l'haurà cridat. Al fons deu ser un cafè-concert, veiem una bailarina que la talla des de... A més és un punt de vista des de pictòric molt fotogràfic. Ja havia nascut la fotografia i aleshores és molt fotogràfic, no? Perquè és un instant. Més talla la bailarina, està amunt de tot. I aquí en veiem un altre. És evident que aquí veiem al mig la figura d'una manera absolutament clara i espontània, la figura d'un elegant burgès amb un altíssim barret de copa. A darrere veiem amb una femme de brasserie que s'ha aturat un moment per beure ella mateixa una cervesa. I a la dreta del senyor veiem una noia que està fumant amb una cara com potser desconsolada, però en tot cas gens alegre ni animada per allò que està, que potser és la dona que no és de femme de brasserie, però és de les que la freqüentaven, les brasseries, i que potser aquest personatge l'ha convençut d'anar-se'n amb ell. Aquí veiem de Béraud també, com s'ha dit, aquest interessant artista. Això és una mica més adelantat, però és una femme de brasserie amb el cafè que s'ha assegut, segurament han acabat els clients, és l'últim. Fixeu-s'hi que ells sempre veuen absenta. Es coneix això perquè la copa té com un de color verd i l'absenta, que a vegades ha estat prohibida, té aquest color. Aleshores veiem un personatge d'aquests que queden, els últims que es queden amb el cafè explicant la seva vida. És molt interessant aquesta obra també. I aleshores la camarera, la femme de brasserie, escoltant-lo cansada, descansant els peus sobre. Aleshores hi ha les que també freqüentaven les cerveseries aquestes, que també es consideraven femme de brasserie, encara que no eren exactament les camareres, però eren les que freqüentaven aquests llocs. Aquesta, la pruna, la ciruela, és un famós quadre de Manet, i ella li diuen la ciruela perquè una beguda que era molt coneguda era la de posar un licor fort, no?, amb una pruna a sobre. I ella el que està fent, està fumant, està sola. Evidentment, aquesta, d'acord amb els estàndings de l'època, aquesta senyora sola amb un cafè fumant no era una dona honorable. Això no ho era. Aleshores, el públic de l'època sí que sabia davant de qui s'enfrontava. Això és el que els hi causava molt, perquè ja no era una deessa, ja no era, o Eva, un fragment de la Bíblia, una Salomé. No, era senzillament una dona que sabien que segurament era prostituta, més estant sola a un cafè fumant. Per nosaltres no té cap significat, potser avui a partir de vostès alguns quadres trataran de veure. Aquí és un quadre magnífic, veiem la taula de marbre. Ella està avorrida, segurament esperant potser un client.
m'agrada el barret que porta, que està fet de pinzellades negres i molt lliures de blanques, i aquesta mirada, doncs, com esperant, no? Com espera. Aquí en veiem un altre. Aquest és un pintor, no m'agrada tant, la bebedora d'absenta, més dibuixístic, és un pintor més dibuixístic. L'absenta, veieu, sempre té aquest color, no sé si aquí surt, sí. Està amb aquesta mirada, deixava una mica túrbia. La Buena Companyia, també d'en Begó, també sempre és l'absenta, que estan bevent els dos. I aleshores, Mujeres en la terraza de un café, aquí s'interpreta que aquesta dona que té l'índex sota les dents segurament era una senyal que es reconeixia que era una prostituta, o sigui, els clients podien entendre amb aquest gesto que estava buscant un client. O sigui que aquest tema de les prostitutes o les pseudoprostitutes o les prostitutes a cert temps era molt freqüent. Aquí una dona també de Manet, això no és un quadre inacabat, amb un senyor a la dreta. I aquí hi ha famós bebedores d'absenta de Degas que tots hem vist. O sigui que l'absenta, a més, una beguda que a vegades ha estat prohibida per als seus efectes una mica narcotitzants que tenia i que podem treure unes conclusions dels clients d'aquest establiment. Fixeu-s'hi que ella també n'està com perduda, mig dormida, o sigui que tenen una lectura aquestes obres. No és que veiem un bar, tenen una lectura, una segona lectura que no és fàcil fins si no has mirat una mica, no? I aquesta també es diu Los bebedores d'absenta. Són quadros tots d'aquell país. Aquestes pintures, insisteixo en que el públic no les acceptava, no pensava que això havia de ser l'art, agafar un fragment d'una parella o d'una dona amb un cafè. Consideraven que l'art major era, com sempre, els temes d'història, de deeses, de la Bíblia, no? Hi ha tants de la Bíblia que havien sigut els llibres de capçalera dels pintors, no? De la història antiga, de la història grega, etc. Bé, algunes d'aquestes dones, finalment, acabaven dedicant-se a la prostitució de manera total i absoluta. Vull dir, algunes ho deixaven quan finalment es casaven o, en fi, trobaven una feina millor. Però algunes, evidentment, com les Grisets i les Lorets, aquelles noies jovenetes, finalment queien amb la prostitució. Per exemple, aquest famós quadre molt conegut de Manet que es diu Nanà. Nanà és el nom també d'una novel·la de Zola en què explica la vida d'una cortesana. Una cortesana és una prostituta que dins d'un estatus que havia des de la ramera del carrer fins a les cortesanes havia tot també com una piràmide de categories, no? Aquesta, amb la novel·la de Zola que Manet es va inspirar, parla, que jo la tinc, és una novel·la apassionant, parla de la vida d'una prostituta que ha nascut també d'una femme de brasserie. Aleshores, fixeu-si, ella està en roba interior, dirigeix la mirada cap al públic, com si cap a l'observador del quadre, i el Manet fa una cosa que també ve influenciada per la fotografia i que segons la pintura tradicional, la pintura Pompier que es feia, era com una falta molt greu, que era agafar la figura de l'home, tallar-la, no és que falti espai, tallar-la per la meitat del tot. Veieu que està arreglant-se per anar-se'n amb el seu acompanyant, un burgès, evidentment, mai són nois joves com les Grisets i les Lorets, que anaven amb estudiants, no, aquest és un senyor que l'està esperant que s'acabi d'arreglar, ell està en roba interior, potser no ens ho sembla, però està en roba interior, i ell, doncs, està mirant-la, i
ell està mirant amb ella i ella mira l'espectador. A darrere té un quadre, com un mural, que hi ha una garza. Alguns han volgut veure un simbolisme, perquè clar, aquestes dones també ho fan per diners, no? Algunes, doncs com la garza que va agafant totes les coses valuoses, no? Això és una interpretació, però el que més m'agrada d'aquesta imatge potser són com me n'he tingut la gosadia de tallar una figura pel bell mig, no? De tallar la figura. També potser hauria influència japonesa, no ho sé. Aleshores, un altre maner que va fer la famosa Olímpia. Aquí Manet ja no dissimula. El primer pintor que no va dissimular amb el tema d'una dona nua en un sofà va ser Goya, amb la maja desnuda, va ser el primer. Ho recordo perquè va ser una gosadia també, i estava durant molts anys, va estar com amagat, vull dir, no el permetien a veure tothom. I Manet havia estudiat a Goya. Generalment una dona amb un divan eren les famoses Venus que veiem de Tiziano amb la Galeria dels Uffizi. Era una Venus, eren les Venus que estan a les aigües o així que surgen de les aigües, i sempre sota aquest doble llenguatge, aquest llenguatge hipòcrita que maquillava el que era el tema d'una dona nua que estimulava el desig de l'home que mirava el quadre. Però aquells van despullar-les tant en Goya com després en Manet, van dir no, senyor, aquesta dona nua és, diguem-li, és per als ulls, és un regal pels ulls de l'home, pel mascle que mira aquest quadre. Aquí a l'erotisme despullem-lo de la seva hipocresia, del seu disfraç. És senzillament una prostituta. Quantes vegades hem vist en la mateixa posició quadres del Renaixement que són dones amb un llit, etc. Però és Venus. Ell diu, no és Venus, senyor, és una dona pel goig de la mirada masculina. I aquí Manet, amb la famosa Olímpia, que ens presenta sobre un fons més bé fosc, té una donzella negra que li porta un ram de flors, un ramillet d'un admirador, d'un dels clients. Ella mira amb certa descaro, amb molta seguretat, cap a l'espai de l'espectador i porta certes coses que accentuen la seva nuesa. És a dir, porta una polsera, porta una gardènia, porta un llacet de vellut negre i porta unes xineles. A la dreta no es veu, hi ha un gat negre que en Baudelaire li va donar una interpretació. Bé, aquí ja ens diuen clarament el que són, qui són aquestes dones, moltes d'elles, o que venen, quina serà la seva finalitat última, ser grans cortesanes. Voldria dir que aquest quadre va fer tant escàndol a París, al Gran Saló, quan els va presentar, que va tenir que haver el policia, i com que aleshores amb els seus bisgravats o dibuixos, doncs amb el Saló del Louvre, els quadres es posaven en 3 files, no? 3. I la van tenir que treure, perquè ella estava a la primera, la van tenir que treure perquè la gent no el destrossés i el van tenir que posar a dalt de tot, i escoltat per policies, perquè la gent no ho va suportar, perquè el burgès que anava a visitar això li estava dient clarament que era un espai molt conegut per ell, perquè evidentment en aquella època les relacions fora del matrimoni eren molt freqüents. Potser ho ha sigut sempre, però en aquella època més, perquè encara dins de la burgesia doncs seria tant. Aleshores, havia, per les dones que finalment acabaven en la prostitució, la casa, el bordell més famós de tot París, que hi ha molta informació, que es diu Les Chabanais, Maison Clos, que era la prostitució controlada per la policia, per la sífilis, per les malalties, amb mitjans d'higiene, etc. Les Chabanais tenia habitacions decorades a l'estil japonès, unes altres a l'estil àrab, unes altres a l'estil africà,
I se sap que l'Eixabaner, perquè està documentat, fins i tot alguns reis o prínceps europeus el visitaven quan anaven a París, que amb no missió oficial. Vale? Fixeu-s'hi que aquí, amb aquesta maison clos, casa tancada, es deien maison clos, tenen aquestes prostitutes, tenen una camarera, no? Tenen una donzella que les ajuda a vestir-se. O sigui que elles s'estan arreglant, però veiem a una donzella que les està ajudant. Era la més luxosa de París i, com dic, molts aristòcrates europeus, quan anaven a París, doncs el visitaven. De Forain, escena de bordel, un senyor que s'està pensant quina d'aquestes senyores li agrada més. I aleshores recordeu Toulouse-Lautrec, que va fer moltes... Toulouse-Lautrec va viure uns mesos en un bordel. Va viure en una maison clos. En fi, perdoneu, és que no em veig gaire. I aleshores va presentar el salon de la rue de Moulins, que era també un saló famós, on les senyores estan esperant, els clients. I aleshores la inspecció mèdica, el que us deia. Per això que la prostitució fora de les maisons, coses que et registraven, amb la policia, et registrava, estaves aquí, però llavors rebies la inspecció mèdica i tot i no havia problema. I es podien controlar les malalties de tot tipus, no solament la sífilis, sinó les de tipus. Clar, aquesta prostitució ocasional amagada que feien les femmes de Brasserie o les planxadores, per exemple, no era controlada. I si et agafaven al carrer, doncs immediatament o els delataven, t'enviaven uns 15 dies a Saint-Lazare, com hem vist abans. O sigui, aquí veiem un quadre de Toulouse-Lautrec, la inspecció mèdica, i aleshores, com deia abans, la prisió de Saint-Lazare. Fixeu-s'hi que totes són dones joves, no hi ha homes, són dones, segurament és per aquest motiu. Totes van al menjador, van amb una cullera a menjar. No és que les tanquessin, estaven uns 15 dies. Però no gaire més. Bé, i per acabar de tot això, doncs vull parlar també de l'aspecte aquesta que estic parlant de la misèria, perquè això és la misèria que obligava aquestes dones a fer aquests dobles treballs, diguem-li, no? Doncs parlaré de Degas i les seves bailarines per acabar la xerrada. Degas va fer molts quadres de bailarines, però quan va morir, amb el seu testament, doncs va deixar indicat les que havien i també amb el seu estudi, i els historiadors o els biògrafs van quedar una mica sorpresos perquè la meitat de la seva obra eren el tema de les bailarines, o sigui, un leitmotiv, un tema insistent en la seva obra. Eren les joves bailarines del Teatre de l'Òpera de París. El Teatre de l'Òpera de París tenia molt renom amb el ballet i moltes jovenetes, perquè això s'ha de començar jovenetes, moltes adolescents, doncs si podien es matriculaven, les acceptaven si no calia que paguessin res, les acceptaven si veien que tenien qualitats per la dansa. I hi havia molts fills d'obrers, molts obrers sabien que també menjaven allà, tenien el dinar allà, podien doncs una mica, en fi, tenien problemes econòmics, la seva filla tenia unes certes, diguem-li, qualitats, predisposició, gust per al ball, les havien acceptat i aquí, doncs, algunes arribarien a ser bailarines i altres no. Bé, aleshores Degas anava molt aquí, aquest lloc. Hi ha un llibre de Halevi que ha sortit fa un parell d'anys o així, que parla, que era amic de Degas, que parla que ell anava molt al teatre i estava entre vestidors, no? I que a vegades portava amb aquestes noietes caixes de bombons. En fi, clar, perquè és un motiu que sorprèn a Degas, que sempre fa el tema bailarines, però que a més va sorprendre molt amb el seu testament pictòric trobar-ne tantes. Un quadre que
que en fi, pues ja no, doncs, aquí en veien un, l'ensaio, aquí veiem un altre, que s'estan, una té calor, s'estaven tant, tot veiem que són noies molt jovenetes. A París eren conegudes com a les petits rats, les ratolinetes, les petites ratolinetes, les petits rats, no? Aquestes noies. Aquí també tenim un altre assaig. Aquest és un primer Degas una mica més lineal. A mesura que va avançant, la seva obra serà més esbossada. No? Aquí un altre. Aquí, aquest m'agrada molt, és de les ballarines que una mamà ha anat, en surten més, que una mamà ha anat, mentre llegeix el diari, espera que la seva filla doncs acabi l'assaig. No? A més, són punts de vista que deien molts japonesos, a la japonesa, perquè en aquella època havien arribat a París molts gravats dels japonesos, de l'Utamaro i molts. I aleshores els japonesos amb els seus gravats són els que havien fotografia també, però sobretot influència els japonesos d'haver fet aquests punts de vista en diagonal i des de dalt. Vale? Aquí tenim una altra mare esperant també les seves filles, com es corden, les sabatilles, és així. En Degas coneixia aquest món. No, és lògic que estigués aquí, això no s'ho podia inventar, ell estava aquí amb aquestes noies. En Degas no es va casar mai, la història, quan fa la seva biografia, el pinta com un misògin, un home misògin, en tot cas no devia ser amb les jovenetes. Aquí hi ha, aleshores, no és un Degas, és un Forain, entre bastidores, que és el que els volia explicar per anar acabant ja. Veiem que hi ha unes bailarines i què hi ha a darrere? Senyors burgesos, senyors grans, burgesos que indiquen una condició social adinerada, que estan per aquí. Què fan aquests senyors per aquí? Potser un d'ells era el mateix Degas? No sé, podria ser, no? I aquest hi ha Veró, entre bastidores, jo crec que hi ha, vull dir, és encara més clar. He dit abans que moltes noies d'aquestes doncs eren de condició humil. I els pares sabien que si trobaven un protector, com jo he vist abans on es deien, doncs potser viurien millor, no solament la noia, sinó la família. No? I aquí que veiem, a darrere, entre els vestidors, encara no ha començat la funció, veiem tota una sèrie de senyors, fins i tot un és bastant gran, no sé si el veieu, porta el bigoti blanc, que agafa la noia per la cintura, altres a darrere s'estan besant, i aleshores això és una declaració absoluta, una confessió pictòrica de qui eren aquestes noietes, moltes d'aquestes noietes, i com buscaven un protector. I com, doncs, els senyors, també de la mateixa manera que anaven a les brasseries a buscar aquesta, potser, companya alternativa, també anaven aquí. Aquí hi ha un altre de pintor desconegut, no he pogut posar el pintor perquè el vaig trobar, però no sé quin és, no sé. Però bueno, que el tema és el mateix. I per acabar, també voldria ensenyar aquest quadre magnífic de Degas. És una aquarel·la en el que és molt interessant el seu punt de vista tan modern. Per què? Perquè, a més d'agafar aquesta figura magnífica des damunt, des de sota també els llums de l'escenari de la bailarina amb el seu tutú, a darrere ens mostra tallat d'una manera molt moderna. Hem de comptar que aquests van ser els que anaven a canviar a la pintura, la tradició pictòrica, no? Veiem la figura d'un personatge masculí vestit d'escort, no? Un escorço i tallat. Exacte. Em sembla que aquesta és l'última i, bueno, doncs... Encara ensenya la llum? Sí, també. No, és que no, allò és el segle, és el nom de la primera conferència.
Aquí no, aquí era aquell tema de les fams de Brasseguí. Les dones pintades i dones pintores era la primera conferència. No sé si volen fer alguna pregunta. Podem... Bueno, La Núria una mica Rius. un torn. Sí? Aviam, digues. Primer dir-te que m'he passat molt bé amb aquests dos mons que has mostrat, no?, del país d'aquesta època, el món de l'oposició i el món del proletariat. Llavors, dues coses. Podríem dir que les dones que assisteixen als bars serien sobretot dones cortesanes, prostitutes, les que assisteixen, perquè com veiem o llegim coses sobre les Monzó o la Mary Cassatt, que eren les pintores d'aquella època, més aviat es diuen que, per exemple, al Cafè Gerboise no hi anaven, no? I per altre cantó, també, jo no recordo cap obra d'aquestes dones que tingui aquesta iconografia. Per tant, aquesta iconografia és típicament Dels homes. dels homes. Sí. Sí? Això no sé. Sí, era dels homes perquè una dona decent, sola, una pintora, no anava a aquests llocs, n'estava prohibit aquests cafès i aquestes brasseguis. Si la portava el seu marit, potser sí, però no hi anaven, estava prohibit. Això es queixen. Jo, amb una novel·la que vaig escriure, perdoneu que l'autoreferència, però l'última... Sí, no. No, l'altra, la de la... no em recordo. Aviam, si s'escriu... Bueno, lunes... Bueno, no ho sé. Bueno, amb una novel·la és igual. Doncs parlo de que la pintora es disfressa d'home, perquè això es donava. Moltes dones, per fer segons quins temes, se'ls disfressaven d'homes, per exemple, anar als... com es diu? Els mataderos. Els escorxadors. Una dona, la Rosa Bonheur, per anar als escorxadors, mataderos, mis amigos americanos allà, los mataderos, doncs es disfressaven d'home. Havien de demanar permís a la policia i es disfressaven d'home per anar a pintar allò, perquè li agradava pintar els animals, i els pintaven als mataderos, no? Aleshores, no, espera. Quan més que ho tregui? Bueno, és igual. També per anar, fixeu-s'hi, per anar a la fàbrica, amb una fàbrica de tapissos, que a més hi havia homes, havia de vestir-se d'home i demanar permís per anar-hi. O sigui, no podien anar a aquests llocs. I una de les protagonistes de la meva novel·la, la Mélie Chabrier, doncs també es vol disfressar, també, com que ja ho sé, es vol disfressar d'home perquè diu, en aquests bars famosos, com Le Gerbois i altres, anaven els pintors i es feien teories artístiques, es parlava de teories artístiques, no? I clar, elles no tenien accés, perquè es troben les teories, les noves propostes, i les dones no tenien accés. I clar, aleshores seguien fent el que tu, perquè ella també és una historiadora i comissària d'exposicions, feien flors, feien cosetes d'aquestes, pintaven el fill, pintaven coses d'aquestes, no? Però no tenien oportunitat de fer interiors d'aquests bars ni de tot això. No tenien, per això no n'hi ha. I bueno, un quadre com l'Olímpia de Manet, que és tan conegut per tothom, no l'hauria fet una dona. Van passar uns anys, ja va haver alguna, però bueno, van ser menys, van ser uns quants. Sí, una pregunta, digues. Tu has tret aquí pintura feta per dones. Bueno, perquè avui es parlava d'iconografia, no, avui no es parlava d'això, Era... És que aquesta va ser la primera conferència, jo no sé si amb el programa estava clar. Això és un segle de 3 conferències. La primera va ser dones pintores, dones pintades i dones pintores. Aquesta era la femme de Brasseguí i al voltant de totes aquestes dones, no? I la tercera serà d'una il·lustradora amb l'època de l'època de Weimar, al Berlín dels anys 20, amb moltes il·lustracions del Berlín d'abans, quan ja estan els nazis. Aquesta la farem el dia 6 de juny. 6 de juny. Sí. Clar, potser està anunciat d'una manera que confon, no? Sí? Doncs molt bé, me n'alegro. Bueno, doncs... Sí.
Pues, Si no hi ha més si no hi ha preguntes... més preguntes, acabem. Li Moltes donem les gràcies. gràcies a l'Erika Bornai. Molt bé, Moltes gràcies a vostès per l'assistència. I gràcies a vostès i els esperem per al dia 6 de juny. Gràcies i bona És un nit. tema molt diferent, però també serà molt social.